Bé, podeu llegir a la premsa ara, acaba de dir, eren Gerardo i Víctor els que adjudicaven les obres dels col·legis, ara podem, tot el tenen tot el dia i després la, així tenim molta activitat parlamentària i comissions d'investigació per a començar a parlar d'aquestes coses. La veritat és que, com ha dit la companya Podemos, Sandra, la gent nova que estem així estem flipant en colors de veure el format de debat que tenia així les Corts i que si n'hi ha desafecció per la política també en part serà per aquesta forma de fer la política, que la veritat és que és avorrida i realment poc pragmàtica. Primer que res, dir que parlarem amb la representant del Partit Popular perquè n'hi ha un parell de transaccions que ens agradaria fer, referents al pla d'infraestructures i referents també a l'ensenyament d'idiomes per a alumnes d'ensenyament mitjà. Dit això, també votarem a favor d'algunes propostes que ha fet el Partit Popular, com el pla estratègic esportiu, que ja es recullen altres coses que fa la conselleria, com el suport a l'esport femení, com l'autonomia de centres, com l'art rupestre, coses com, per exemple, l'art rupestre, suport a l'art rupestre, l'autonomia de centres, que és curiós que en 20 anys no hagin fet res. També és evident que si l'art rupestre ha estat ahí milers d'anys, pot aguantar uns quants milers d'anys més, però bé, en 20 anys vostès no van fer res, està molt bé que se recorden ara de l'art rupestre. També pel que fa al departament d'orientació, a centres, etc. Hi ha algunes coses que anem a votar a favor. Per la resta, dir-li que jo ahir a les 3 del matí estava esperant que m'enviaren les resolucions, quasi m'adorm davant de l'ordinador, però per sort són vostès bastant previsibles i més o menys el que van enviar més o menys ja és el que pensava. Vostès han estructurat en diferents blocs les seues propostes. El primer bloc de tots, i és el que més ha parlat vostè, té a veure amb allò que diríem la simbiosi perfecta entre els sectors ultraconservadors de l'Església Catòlica i el Partit Popular. Hi ha una simbiosi molt gran des de ja fa anys, per exemple, quan es van cedir gratuïtament els terrenys aquells de Torrent, siguem Maria José Català alcaldessa a la Universitat Catòlica, o per exemple amb la visita del Papa i el paper i tots els sobrecostos que va haver el paper de Cotino, etc., fins a, últimament, a les investigacions que han hagut de com es planificava la religió a les escoles i els milions d'euros que van perdre per, diguem-ne, posar més hores de les que tocaven, de les que s'estaven demanant i de les que feien falta per a donar religió, la qual, d'alguna manera, era una subvenció també encoberta a aquests sectors més reaccionaris de l'Església Catòlica. Aquesta simbiosi perfecta entre el Partit Popular i els sectors més reaccionaris de l'Església Catòlica, que d'alguna manera s'ha demostrat que és que el que s'està dient de la Conselleria i el que s'està dient del Govern del Botànic és realment fals. Hem de veure simplement com tota la polèmica del districte únic que vostès han manejat durant tot aquest any, resulta que al final pràcticament quasi un 90% de la gent ha anat a triar el centre que ha volgut, per tant era una polèmica totalment estèril. També en el temps ha començat el curs i no han baixat les unitats de les escoles concertades, per tant era una polèmica totalment estèril, però que evidentment són aquelles polèmiques que revifen l'enfrontament, que revifen les passions per les persones i en què ens posem a parlar i a discutir de si tu eres tal o eres qual. Conseqüentment, pues, està fins i tot presentar una proposta que hem presentat vostès contra l'actitud del senyor conseller, com si pues, pensem que l'actitud és positiva, però jo volia dir-los que no sé si es donen compte, però jo fa un any que estic així i el primer dia que vaig vindre ja acusaven el senyor conseller Vicent-Marcet de lo mateix, catalanista, insumiso, que porta vostè rabo, que va fer unes declaracions no sé quin dia de no sé quin any i les porten repetint des d'aquest dia, allà a la lluna i altra volta. És evident que n'hi ha un enfrontament bastant violent a nivell dialèctic entre el Partit Popular i Ciudadanos per quedar-se una certa part del pastís ideològic. Jo penso que estan equivocats perquè aquesta part del pastís cada volta és més minoritari i cada volta la gent jove passa més del tema este, però vostès ho porten fins a l'extrem, no?
això amanit també amb les propostes que hem presentat altra volta d'allò de la defensa de les senyes d'identitat. No van tindre prou en que estiguin dos voltes que no així, sinó que tornen amb el poter de colònia a intentar dividir entre valencians de primera i de segona classe, a intentar altra volta aquells enfrontaments bèsties que fan que la gent no parle amb el cervell, sinó que parle amb les vísceres, i amb les vísceres no anem a construir res, i encara menys l'educació del futur que tots necessitem. És molt curiós que parlen vostès de senyes d'identitat i després presenten no sé quantes propostes intentant defensar l'ús i l'ensenyament, preservar l'ús i l'ensenyament de la llengua castellana. És curiós. Evidentment que la llengua castellana és una llengua nostra, perquè tenim dues llengües al País Valencià, però jo no sé aquesta preocupació, perquè n'hi ha moltes, diguem-ne, causes nobles al món, però lluitar per la llengua castellana, si al País Valencià, em pareix un poc innecessari, no, que li perdin tant de temps. Jo li demanaria a vostès que em porten un sol xiquet de tot el sistema d'ensenyament valencià que acabe, de que acabe l'escolarització obligatòria i que no sàpia parlar en castellà i que no es defenga en castellà. Porta-me'n només un. Només un. Senyoria. Porta'm només un xiquet. Si el troba, els sociolingüistes estaran encantadíssims. Pot ser que aquest estudi que li donen el Nobel de Sociolingüística. No el trobarà, però si el troba, jo li importaré 50.000 per cada xiquet que em porti, 50.000 que acaben l'escolarització i no es defensen bé en valencià. I des de Compromís no tenim ninguna vergonya ni ningú reparo en dir que anem a lluitar fins al final per a que tots els xiquets acaben l'escolarització sabent defensar-se i sabent parlar bé en valencià, en castellà i en anglès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor.